La innovació tecnològica ha fet evolucionar molt i en poc temps les operacions bancàries. Tant que hi ha entitats que només operen a través d'internet i usuaris que prefereixen l'ordinador a les cues de les oficines. Però aquesta mateixa innovació porta implícit el segell del risc. El club dels ciberdelinqüents va en augment i els delictes a través de la xarxa s'han multiplicat. Un gironí és una de les darreres víctimes de phishing, una de les estafes més habituals. Mentre navegava pel web del seu banc, se li va obrir una finestra que li demanava el seu número de compte. Donem la veu d'alarma al banc i en aquell moment pues, ens diuen que a la nostra compte falten diners i que s'havia fet una transferència a nom d'una noia que es deia Sandra. Ara el banc no li vol reemborsar els 3.000 euros que li van robar. El sistema de seguretat va fallar, però alguns bancs ho atribueixen a un mal ús per part de l'usuari. Es preocupante para las entidades bancarias, de hecho ellos están extremando las medidas de seguridad. Y dilucidar en un momento determinado si ha sido la entidad bancaria la que la han violentado esos sistemas de seguridad, pues habría que demostrarlo, claro, evidentemente. El phishing és una estafa informàtica. El ciberdelinqüent es fa passar per una empresa o institució de confiança i a través d'internet intenta enredar la víctima perquè aquesta li faciliti informació confidencial. La policia calcula uns 2.000 casos de phishing a l'any només a l'estat espanyol.